La sal és important per viure. El problema ve quan en menjant de més. Jo avui he quedat amb n'Eulàlia Gomila, metge internista, per xerrar que hem de saber sobre el consum adequat de la sal. Segons la OMS, Organització Mundial de la Salut, quines són les recomanacions que ens fa respecte a lo que és el consum de sal? Bé, respecte al consum de sal, recomana un màxim de 5 grams de sal, el que és el dia, 2 grams de sodi. Que podrien dir, perquè la gent se situï, que 5 grams de sal són equivalents a una curadeta molt petita. De cafè d'aquestes petitones. De sal, de sí. sal. Jo crec que no doblam bastant. I arribaven triplicam. 9-10 grams en el dia. Una cosa important, per què és necessària la sal per la salut? Bé, la sal per la salut és necessària perquè el sodi en si és un dels ions més importants, perquè manté el que és el nivell d'aigua, la hidratació adequada, el pH de la sang, i també influeix molt en els impulsors nerviosos, musculars, vull dir que tot això és bastant important. A la qual una baixada del sodi també du molt d'efectes moltes de conseqüències negatives. Exacte. Quines conseqüències té consumir massa sal damunt l'organisme? Bueno, consumir massa sal té molt de riscos d'hipertensió, el primer de tot, i tot això condueix també d'enfermedats cardiovasculars, l'adult, i enfermedats cerebrovasculars. Bàsicament perquè la tensió arterial puja molt en la sal, perquè fa retenir molt de líquids. Perquè reté molt de líquids. El ronyó no funciona com toca i és quan se provoquen totes aquestes efectes secundaris. Persones fumadores, diabètiques, obeses, encara haurien d'anar més en compte, no? Sí, perquè són factors de risc afegits a el que ja tenim.